Acabem de tornar d'excursió de Sial, la Berta. Siall. Mira. I el millor de l'excursió han estat aquests rossinyols. I la migdiada. I ara hem fet un pícnic i estem fent la migdiada. El millor lloc per trobar bolets. Ei, que m'he dutxat jo. Que aquí hi ha un doble sentit que no m'ha fet cap gràcia. A mi tampoc. Ni a ells ni a mi. Això sí que és un vídeo de YouTube.